Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. És un dels tallers que organitza Cal Enriqueta. Al voltant d'una de les sales d'aquesta masia, situada al cor del Delta de l'Ebre, es debat sobre el concepte sexalescència. He vingut aquí per fer amb les noies una xerrada sobre sexologia, concretament el sexe, reivindicant un poc la dona a partir dels 55 anys, 50 per amunt, que comencem a ser una mica més invisibles de cara als homes o de cara a la societat. Aquesta és una de les primeres jornades organitzades per Cal Enriqueta, un espai de trobada cultural i feminista del Tebre que té per objectiu esdevenir un punt comunitari d'intercanvi d'idees i de cures entre dones. Amnedis Moreira és una de les creadores del projecte. La base és que sea una casa de cuidados, ¿no?, de cura, y también abrirlo a actividades de feministas, ¿no? O sea, talleres, reuniones de mujeres. También han funcionado residencias artísticas en este tiempo. O sea, han venido muchas mujeres jóvenes, casi todas que residen en Barcelona, y dibujantes, músicas, fotógrafas. Entonces vienen 15 días, una semana, lo que propongan. Entitats com l'Assemblea Vaga Feminista Terres de l'Ebre celebren la posada en marxa d'un projecte com aquest al territori. Una de les seues membres, Doina Guerta, va participar en la jornada prèvia al 8 de març, que enguany vol posar el focus en com han patit les dones els efectes de la pandèmia. Som les que un cop més hem assolit, no, com esta càrrega de les tasques bàsiques, i som les que solen fer totes les tasques de cures o les de cuidar, netejar, no? Durant esta pandèmia s'ha vist la necessitat de totes aquestes feines i un cop més som les dones les que ho fem. Totes aquestes violències afecten molt la salut mental, no? Veiem com inclús aquest any, no, a la Marató també s'ha agafat com a fil central la salut mental. I també sempre es mira des d'un punt de vista individual, no? I nosaltres volem posar de manifest que totes les violències que vivim, tota com socialitzem, tots aquests abusos que vivim afecten la nostra salut mental. Les impulsores de Cal Enriqueta insisteixen que el projecte es construeix poc a poc i amb la participació de les dones que passen per aquesta masia. La propera cita serà els dies 2 i 3 d'abril.